Sí, donem la paraula al senyor regidor d'Hisenda, que ens farà un comentari sobre el que ha exposat el senyor secretari en aquests moments. Bé, molt bona nit. Realment el que fem avui és precisament un reajust del tema inversions, per una raó molt clara, i és la que, en vistes de la situació econòmica tan ajustada que hem tingut fins als moments, no hem hagut de prioritzar una sèrie d'obres amb les quals estaven previstes ja des de l'any 2006-2007, que no s'havien realitzat i estaven paralitzades. Llavors, a nivell econòmic, els teníem en caixa, per dir alguna cosa, a punt de fer-los servir. L'única manera que realment s'ha fet ha sigut prioritzar una sèrie d'obres que s'han hagut de modificar. Algunes perquè el projecte, com ara, per exemple, la carretera del Puigtió estava pressupostada amb una quantitat que era 356.000 euros en funció d'un projecte, i en vistes d'unes variacions que es van crear ha hagut d'augmentar-se aquests 70.000. En el cas dels plans i projectes hem hagut de fer tres quarts del mateix. S'ha parlat moltes vegades que el Pla Zapatero era cost zero per l'Ajuntament. Això no és ben bé cert, perquè precisament el que és les direccions d'obres i el que són els projectes els hem de pagar l'Ajuntament. Per tant, aquí s'ha hagut de fer aquestes modificacions. Llavors, a nivell important, podríem recalcar el tema de l'arranjament pràcticament del que és el camp de futbol. Una obra que ja fa molt de temps i molts ajuntaments que realment s'havia parlat d'intentar deixar-la en condicions, i com que la quantitat era prou important, aquí ha sigut allà on realment s'ha hagut d'anar retraient altres partides petites que creiem que no eren tan prioritàries i ens han portat a reajustar-les d'aquesta manera perquè aquestes obres més importants que nosaltres hem cregut en aquests moments de fer-les poder tenir la quantitat suficient com per poder-ho fer. I pel que fa realment al tema d'on realment han sortit aquests diners, doncs acabar de comentar el tema que els hem restades d'obres que ara per ara no hem cregut convenient per la seva prioritat, precisament per ajustar-nos en aquestes que realment hem remarcat abans. Per la resta, poca cosa que cal dir més, simplement que el que hem fet ha sigut un reajustament del tema d'inversions. Moltes gràcies, senyor regidor d'Hisenda. Donarem pas a les paraules als diferents grups municipals. Senyor Romaguera, de nou Massanet. Bé, en primer lloc, m'ha sorprès que s'hagin retirat 2 punts a l'hora del dia. No en tenia coneixement fins que he arribat aquí. Espero que això vulgui dir que el que es tracta és de millorar el projecte que hi havia i que se'ns en doni compte clar del per què a última hora s'han vist deficiències quan s'ha tingut temps per programar aquest ple extraordinari. Bé, en quant al tema que ens ocupa, en fi, m'hagués agradat que altres regidors, o vostè mateix, senyor alcalde, ens fes aquí una exposició de la intenció que significa aquesta proposta de modificació de crèdit, perquè jo entenc que és la definició de les inversions que vostès proposen per aquest any 2009. Tots recordem que els pressupostos aprovats era un pressupost de 6 milions rodons i zero inversió. Zero inversió. Per tant, aquest 1.500.700 euros és una inversió per aquest any. Per tant, jo penso que tocava fer una exposició sèria de les intencions que tenen vostès per aquest any. És a dir, un tema de concepte. M'hagués agradat també veure que aquesta modificació en plans i projectes, que puja concretament 212.000 euros, s'especifiquessin bé quins projectes són nous i que pugen aquesta quantitat. Si són els 3 projectes del Pla Zapatero, són aquests, o n'hi ha més d'altres, perquè 212.000 euros projectes és una bona quantitat. Per tant, m'hagués agradat tenir més aclariment sobre el tema. Per altra part, si mirem aquests 1.000.000 d'euros d'inversió, podria dir que el 85% és en equipament esportiu. Perquè el camp de futbol, que s'emporta 485.000 euros, més les 2 pistes de petanca, que s'emporten 15.000 euros i 5.000 euros, més la zona esportiva del Massanet Residencial Park, que són 350.000 euros, tot plegat
números rodons són 850.000 euros, per tant, respecte a 1 milió, fem números rodons, un 85% de les inversions són equipaments esportius. Bé, si aquesta és la prioritat de l'equip de govern, això ho haurem d'entendre al llegir aquests números, no? En fi, em sorprèn, em decep també, perquè em pensava que hi havia altres expectatives. Jo diria que els criteris que vostès han seguit a l'hora de fer baixa d'unes inversions que no pensaven fer o que es deixen aturat per poder d'aquesta manera gratar i tenir finançament, bé, n'hi ha algunes que poder tenen sentit, però d'altres em sembla que no és encertat. Deixar a mitges la reforma de l'Ajuntament em sembla un error. Una errada greu perquè si ja s'ha iniciat una obra, anem més allà, acabem-la, la podem acabar, perquè entre altres coses l'Ajuntament necessitava aquesta reforma. I perquè si volem atendre una població en creixement, doncs cal tenir unes bones instal·lacions, que la gent treballi a gust i que hi hagi espai per tothom. I per exemple, que els regidors de l'oposició disposem d'un espai ben equipat per poder treballar tal com contempla la llei. O mateix que el tema de la societat. Si la societat n'estem tots molt contents, acabem-la bé. Hi ha tot un tema de soterrani, d'accessos i de seguretat que cal acabar fer aquí a l'entrada. Tocava fer-ho, es podia haver acabat. Acabem coses, no deixem pedaços. Llavors, la forta inversió que és el tema del camp de futbol, jo aquí, si és el tema estrella, jo aquí volia dir que llegim la memòria que es va presentar en aquest Ajuntament sobre el mapa d'equipaments esportius. Home, el camp de futbol no era una prioritat. Es plantejava la millora, però no era una prioritat. I la mateixa fitxa que planteja el tema del camp de futbol ja diu que hi ha proposta alternativa, hauria d'haver una proposta alternativa, que és buscar un altre emplaçament per construir un camp més gran. És a dir, que ja es parteix del principi que el camp de futbol que tenim, encara que l'arreglem, serà un camp de futbol entrat en calçador amb un espai molt just. Invertir 500.000 euros en un camp de futbol, gespa artificial i tot això, jo entenc la reivindicació de la gent que la practica i em sembla molt correcte. Jo, si fos practicant de futbol, doncs estaria al darrere que aquest camp de futbol es millorés, evidentment. Ara bé, no sé si això és el que ha de fer aquest Ajuntament en aquests moments, invertir en un espai que poder, d'aquí un temps, si s'accelera o es fa cas al que també preveu el Pla General, que és que s'han de comprar uns terrenys al costat de l'escola, amb futurs equipaments esportius pensats per això, per desenvolupar allà el camp de futbol i un espai d'atletisme i de més, si això és el nostre futur, doncs poder no ens gastem ara els diners. És el mateix que vaig plantejar, per què asfaltar tot el camp d'en situ si d'aquí al millor 4 anys tot això s'ha de tornar a desmuntar. Són diners mal invertits. Si la prioritat que vostès tenien quan van plantejar el pla esportiu era una piscina, i tots ja sabem com va quedar tota aquesta discussió, el que hi volen donar un bon servei esportiu, em sembla bé el criteri que estan fent, d'arreglar espais de transitació perquè la gent pugui caminar tranquil·lament i trobar-se llocs de pràctica i al costat de la natura. Aquest objectiu que vostès tenien com a prioritari em sembla bé que el portin endavant i a més és molt poc costós. Com fer manteniments als diferents sectors del nostre nucli o inclús de les urbanitzacions, petits equipaments fàcils de mantenir. Això era un objectiu bo i això és el que haurien d'acabar de fer. I si volen fer un gran servei, plantegin-nos de veritat el tema de la piscina, però d'una altra manera, amb modèstia. No cal fer una piscina olímpica. Hi ha estudis que amb diners semblants als 500.000 euros, una piscina petita, la que tenim però arreglada i petita, es pot tenir i es pot mantenir, que és el gran secret del tema de piscines. No puguem fer grans equipaments que després ens empenyorem i fem pedaços pel camí. Bé, no cal dir que per la meva part, si hagués d'haver fet alguna inversió important, hauria estat acabar el tema de Can Falló, que és un edifici que tots sabem que anirà per a terra i que pot donar precisament molta activitat, com s'està demostrant que invertir en cultura també genera riquesa.